No sé, la vibra brasilenya, que és molt guai. Hola, sóc la Carla Romero i estem avui amb Regió 7 fent unes preguntes. Espero que us agradi molt. La meva ídola, perquè és una dona, podria ser una mica la Rihanna. Com em descriuria amb 3 paraules? Intensa, amable, graciosa. Jo penso que la meva paraula preferida és... saps quan dius en castellà vergüenza ajena? Doncs en català com vergonya aliena. Potser amb aquesta sorprenc una mica, però m'agrada molt el rotllete que porta a l'Héctor Bellerín, que és un futbolista. Potser m'intercanviaria l'armari jo amb aquest noi. Soc més de platja que de muntanya, 100%. La qüestió és, més de Costa Daurada o més de Costa Brava? Això deixeu per comentaris. Tenim una broma de Los Simpson que diuen Gili, Gili, i vam fer un sticker expressament del Homer Simpson, doncs, cridant Gili. És una dona i és la Batgirl, òbviament. És una coreografia que a mi m'agrada molt, que la vaig fer jo, la vaig fer a la meva companyia, Zucos Company, i bueno, és amb una cançó de la Batgirl, i m'agrada un muntó. Ara la tinc penjada al meu Instagram, al meu TikTok, si voleu mirar-ho, podeu anar allà. I també hi ha un passito de TikTok que m'agrada molt, que jo crec que aquest és típic d'aquest any, que és aquest. No sé, la vibra brasilenya, que és molt guai. Fins aquí el vídeo, espero que us hagi agradat molt. Un petonet!